Les jornades Pentàgon enguanyen la seva primera edició, intenten que es trobin els professionals de la recerca, pròpiament dit, els investigadors i investigadores, i els professionals de la comunicació científica, perquè hi hagi un coneixement mutu més aprofundit i d'aquesta manera el resultat de l'acció conjunta de tots dos sigui molt més fructífer. Per mi el més important és que l'investigador ha d'entendre que treballa per la societat i els periodistes som el millor aliat per comunicar què és el que està fent. La primera vez que podemos tener todos los recursos a disposición, además tener la oportunidad de poder saber el punto de vista de los periodistas y no solo qué es lo que nosotros pensamos, qué es lo que nosotros queremos, sino cómo ellos lo reciben, cómo ellos lo procesan y además saber qué sinergias hay dentro de la universidad, poder hacer networking, qué es lo que se está trabajando en otros departamentos para poder trabajar en conjunto. La divulgació és importantíssima de tot allò que fem en l'àmbit de la recerca, però crec que hem d'anar més enllà i, per tant, ara totes les convocatòries, i creiem que això ha de ser així, parlen del concepte de codisseny, coparticipació, ciència participativa, ciència amb i per la societat. I per això creiem que hem de donar suport als investigadors perquè puguin fer aquest pas de les seves recerques, transferir els seus resultats a la ciutadania amb la seva complicitat en les diferents fases del projecte investigador. La nostra proposta consisteix en un joc educatiu i col·laboratiu que es basa en el conegut RoomScape. I així doncs, volem treballar conceptes fonamentals de la biologia evolutiva com el d'arbre, el concepte d'espècie i de codi genètic. I estem molt contentes d'haver rebut aquest premi perquè ens servirà també per aprendre molt